miqueta d'atenció. Va, que hem de fer l'obra per al concurs i el temps s'esgota. Però què dius? Si almenys queden 3 dies. I el temps abans de temps, i aquí no aparegut de les arts, com la Jolie. Mira, l'Ore no reserva el mòbil, i la Jessie no sap ni per on va. Que jo m'aprenc que no tres sinó res. Jo vaig sobrar. Mireu que de mi sent un Walker. Vinga! Que, per favor, teniu-se les coses, seriosament. Encara que siga per una estoneta. Vinga, xics, cama dreta davant, ara darrere, braços damunt. A mi això em sembla molt cutre. Nosaltres faríem aquest altre que mola molt més. Vinga, Sarai. Val, no t'ho dic que no m'agradi, però faltar 3 dies i veiem que en 6 horrible, no anem a canviar ara la fotografia? I per què no? Per què l'has fet a tu? Així tots tenim dret a opinar, guapa. D'acord, però podríeu haver opinat el dia que quedarem per a preparar-la. Però clar, per a no variar no podrem vindre. Tenien que anar al gimnàs, tenien classe de zumba. Sí, tots els dies. Sí, guapa, tots els dies. I ja que està perfecta, per a quan iscam per la nit, podem fer real. Doncs ara no pot ser. Tampoc que no feu res, ara voleu canviar-ho tot. Nosaltres hem treballat molt dur per a fer la punyetera fotografia. És clar, no doneu per a més. Eh? Mira que ja eres una... Calma, Clara, calma. No t'alteres, si no val la pena. És que sempre fan el mateix. Van de llibres i després no fan brot. Això sí, després sempre volen ser les protagonistes. Perquè podem, no, com altres. Serà el quadrat. Pareu, ja està ben xet. Una cosa. Soy fan. Saps el que et dic? Que el que hem de fer aquesta merda de coreografia. Valem molt més que tot això. Així vos quedeu. Xiques, anem a parlar amb el president i li diguem que hem pensat fer un altre ball amb una altra cançó. Aquesta no ens ha agradat gens ni mica. Segur que se'l podem camelar amb 2 canontones i una caiguda d'ull. Andrea, guapa, ¿te menys a nosotros o què? No, xiques, va, per favor, anem a posar una llave en vostra la coreografia, encara que siga un pas o dos. Però si total, si els xics no se'n saben cap. Va, no se n'anem. Anem a tratar de tirar els autobusos cap a la banda. Tu a callar. Vinga. Acabes d'arribar al nostre país i no tens dret ni a opinar. Esto, que al desert segur que no sabia ni lo que era un CD. Això, i si tens que hi ser, te tornes al teu país i les fiques allí. Però que t'ho diguen. Però estic passant 3 o 4 pobles, Tu, Fàtima, no facis cas, que no saben el que diuen. Al contrari, les hauria de passar, que tinguin que anar-se dels seus països. Tal i cal aprengueren un poc d'humanitat. Che, pareu, que ve Superman al rescate, el defensor de les causes perdudes, l'heroi en acció, el bon xiquet. Sempre al peu del canó per ajudar als més desfavorits. Vés-te per ahí. Mira, tio, saps el que te dic? Que el meu talent no té cabuda entre tanta mediocritat. Talent? Però si no saps fer-la o en un canut. Que sí, tia, ni cas. Anem-se i que es donen. Leó, te'n vens amb nosaltres? Sí, ara. Quina, Andrea, i saps serés? Ja haurem pedido tot. Si total, tinc que esperar la meva germana que verà de casa Matia. Ai, Josep, sempre amb les teves coses. Que bé te portes quan vols. Què passa? Aquí ja anem, no? Sí, atents a anar-te a fer punyetes. Tranquileta. Estos ja no estan? Te'ls ulls? Saps el que te dic, tia? Que millor me'n vaig al parc, que de segur que estan allí i es fem un
peixetes, que millor que estan així fent el bugui-bugui. Adeu. Jo me'n vaig també. Sí. Perdoneu, jo intente, però és que ballar no se me dona molt bé. Ara a casa ho tornaré a intentar, però també he d'estudiar. No t'apures, Dani, t'eixirà molt bé. Gràcies pel teu esforç i compromís. Si tots foren com tu, però nosaltres també haurem de fer massa. Va, no s'anem. Anem a tractar de fer l'última escena. I no hem fet encara. No patis, que Josep, ho acabarem. Però avui no. Demà! Fàtima, te'n vens? Sí, però abans tinc que parlar amb mon pare. M'acompanyeu i fem els deures? Va. Idea, vols que t'acompanyi de casa? No, Josep, però de totes formes és que eres un sol. No sé què faria jo sense el meu millor amic. Bo, també sent nosaltres, demà per la nit, puc passar a per tu a les 9, val? Val, perfecte. I me'n vaig a... que tinc pressa, val? Adeu. Però, Andrea, que demà tenien ahir de sentir Fàtima. Teníem muntat una festa. Que no te'n recordes o què? Festes per a immigrants? Que li facin festes al seu país. Leo, no te passes. Tot, però si després anem tots al mateix parc. Ens veurem allí, d'acord? No t'importa, veritat? No, té igual. Val, perfecte. Leo, t'espero a casa a les 9, val? Adeu. Pardalet que vola a la cassola. Mira, Leo. Tranquil·la, espera que no siga una de les teues confiances. Andrea és especial, tio. Va, només són ties. Andrea està molt bé, la veritat, però n'hi ha moltes gallinetes al galliner. Jo soc un gai semental. N'hi ha Leo per a moltes lleones. No, Leo, no t'enganyes. Andrea és única. Jo no sé què me sento, la veritat. Mira, Josep, a tu lo que te fot és que estiga botxa per els meus ossos, mentre que tu portes darrere d'ella tot este temps i no t'has atrevit a dir ni mu. Te cagues damunt cada vegada que la tens davant. A les ties els agraden les malotes com jo. A veure si t'enteres. Mira, Leo, allunya't d'ella. No li facis mal. Que tens moltes ties on triar, tio. No, Josep, no. La xica és meua. No és meua. Que no t'enganyes, que la xica és meua. Cada nit camina per boca i la trobe per el cel. Sóc feliç per pensar que ella és especial en el meu cor, ella és per a mi. Sí, ella és per a mi. I ella ho sap. Sí, ella és per a mi. Jo no entenc per què penses que sí, quan la xica espera a mi. Li regale roses per la nit, només perdes el teu temps, ella espera a mi. Sí, ella espera a mi. No perdes temps. Sí, ella espera a mi. Josep, estàs ahí? Sí, Te veig la teua germana, que tinc pressa. Adeu. ves-te. Hola, Marta. Ja has vingut de casa, la tia? La mare encara tardarà un poc. Però va, t'ajuda a fer els deures. Què tens que fer?
si es muy fácil. Mira, A, B, C... Sí, pero tú crees que se bien. No passa res. Nosaltres teníem una senyor que sempre ens explicava una cançó. Pots sentir-la, Marta? Vine, segur que t'ajuda. Senta't i escolta amb atenció. I tu, Josep, vine i ajuda'ns, que te la saps. Anàvem a l'escola, tots just quan érem xicotets. Teníem una senyor que sempre ens dia així. Les lletres són més fàcils si les aprens cantant. Si vols saber les lletres, vine a cap així. A, B, C, 1, 2, 3, do, re, mi, A, B, C, 1, 2, 3, ara tu en mi. A, B, C, 1, 2, 3, do, re, mi, A, B, C, 1, 2, 3, ara tu en mi. La es una montaña, la B es un desampalet, la C es como una orella que va cap a l'esquerra. L'abecedari no està complet si les lletres no són 27. A, B, C, 1, 2, 3, do, re, mi, A, B, C, 1, 2, 3, ara tu en mi. A, B, C, 1, 2, 3, do, re, mi, A, B, C, 1, 2, 3, ara tu en mi. There's a place in your heart, and I know that it is love. A place much brighter than tomorrow. If you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a little place. Heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. Live out, live my life. If you care enough for living, make a better place for you and for me. Know why there's a love that cannot lie. Love is strong and we care for you. ¿Andrea? Sí, ¿quién? Soy yo, Leo. Ah, ya va, un minuto. ¿Yoli? Hola, teta, ¿qué tal? ¿Se n'han anat els papás ja al poble? Ah, genial, genial. Heu comprat això al final? Heu comprat vodka? I qui vol l'altre del súper, si encara no teniu 18 anys? El xino de la tenda d'enfront del casal? Bé, bé, era los servicis en els immigrants. Sí, así, esperant Andrea. Ara, sí, ara anirem cap al parc. No, ni se us ocorrit que començar el botelló sense mi, eh? Van tots? Ah, mola, mola. Jo intentaré tirar-li els trastos ara, que si no, després anirem esbufat i... Res, esta tía está al pot.
Sí, ¿verdad? Segur que si la bufe esta nit tindré temita. Voy a matar. Bobo, te dice ya vaya. Au. Ah, churri. ¿Has visto? ¡Qué guapo! ¡Qué bien! Sí, molt guapo. On anem? He quedat en estos en el parc per a fer botelló. Al bar. Però si a més si jo no bec, no podríem, no sé, anar a un altre lloc? Jo pensava que aniríem els dos a Soler. Tranquil·la. Ja veuràs com se ho passem d'allò més bé. Un altre dia anem al cine o a una cosa d'aixes. No puc tornar molt tard. Els meus pares m'han dit que com a molt estic a casa a les 12. No hi ha problema, tranquil·la. Tenim temps per a tot. A les 12 et tornes a casa i au. Ah, a casa. Vinga, va, anem. Andrea, Què? una coseta que jo... que m'agrades i tal, i que m'agradaria... Coleo, que directe, no? Però així, sense més? Sí, sense més. Què me vols que te diga? No sé, alguna cosa més bonica, o perquè t'agrade, o que fas sentir... La veritat és que no sé el meu estil, però vinga, va, vaig intentar. Ya arriba Dani, es el momento de comenzar a seduir. La pandemia no podrá resistir. Comienza la vela de no empujar a dormir y contamina como me fa sentir. Enclava la mirada, estic pa realitzar. Ella és la meua dama, em deixa hipnotitzar. Tu eres perfecta per a mi, te vaig enamorar. No podràs escapar. A Cuenca vas a mirar. Estic molt boig per tu. Material. Quina festa se me va a pegar, mare! Tranquil·la, Sarai, ja saps com és Leo. Descansarà de seguida d'Andrea i després, com sempre, tornarà tu. Jo he estat la bufe i la deixe cau. Andrea, guapa, ¿te vingut un grupet? No, gràcies, és que no he begut mai. No m'ho crec. Tasta, dona, que t'agradarà. És que no sé, bé. Ah, Andrea, no sigues tallaboles. Tots beguem i no passa res. Ens posem una mica d'hotel. Tot el món. Tot el món no. Els friquis estos no beuen, no saben divertir-se. Ah, Andrea, una miqueta només. Tens que fer el que fa la majoria. Si no, et quedes fora de xoc. Però i si no em para res? Això diuen que és molt
Està molt bo i dolcet. Aquesta bo guapa? Un altre. Aniversari feliç, aniversari feliç, que desitgem Fàtima, aniversari feliç. Ai, gràcies, amics. És que és la primera volta que celebro i és un dia dels més bonics de la meva vida. Moltes gràcies. Ens agrada molt sentir-te dir-lo. Només per això ha valgut la pena. Clar que sí. Som amics i dona igual el lloc de naixement. Volem que la trobes com a casa. Som dos persones i hem d'ajudar-nos els uns als altres, sense cap distinció de religió, Ni de sexe. ni de raça. Sense cap tipus de distinció. El món seria un lloc molt millor. Catòlics, musulmans, homes, dones, negres, blancs... Da igual. Som dos persones sense cap distinció, no importa raça, color o religió, i no és el teu país, però així estaràs d'allò més bé. No penses en els guais, dona igual que sigues negre o blanc. Som tots amics i és el més important. Amb nosaltres res et faltarà. Parlem d'igualtat encara que estem equivocats. No penses en els guais, igual que sigues negre o blanc. Mireu-los. Només saben divertir-se si veuen. Suposant que això siga divertir-se, en la quantitat de coses que es poden fer i ells ahir, perdent la seva joventut, castigant el seu cor i la ment. I després van de musculets i esportistes xangaleros lluent palmito al gimnàs. Jo no sé què pondrien ells. Yo tampoco entré, la verdad. És que ara va de guai. Ah, que això és el guai. Jo és que pensava que guai volia dir xulo, divertit. I no sembla que s'ho estiguen passant massa bé. Sobretot la Yori, que està imosant. No, Fàtima, era irònic. De vegades s'utilitza la paraula guai de forma despectiva. Jo no vull sacrificar els meus estudis entre boperes i olor al cop. Preferís l'esport, la música, el teatre, les risses bones amb els amics. Podem fer tantes coses sense la necessitat de veure. Andrea, mira, però què estàs fent? Que no has begut mai, te va parar con un tir. Ai, Josep, que no m'estàs? Que no me sé, pues una miqueta. I això és molt divertit! Ah, vinga, Andrea. Ja no pots ni parlar. Dona, que només he begut un poquet. Si mira que me vas, mira, company! Ah, que te diràs a casa clara. Te dutxes i que te dius la maneta. A que fas una olor. Que no, Josep! Para ja, que estic perfectament! Ja està presentat. Hi ha un problema? Sí. El problema és que està bufant deliberadament Andrea. No ha begut mai. I com arribi a casa, li va caure ben grossa. I a tu què més t'importa el que fa Andrea? M'importa i molt. No vull que caigui en la errada que habéis caigut vosaltres. I que siga un bufat sense servei com tu. Això l'afectarà als estudis. Ei. Què m'estàs dient? Que no tinc servei? Que no és de veres o què? Voleu estar presents i deixeu lo que esperen, home. Hola, ven, que potser no entenc. Calma, Josep, calma, si no val la pena. Si Andrea vol estar en ells, és que no mereix un xic com tu.
deixa-lo. Anem-nos i els buscarem per ahir darrere. Que sou uns lladres. Anem a acabar malament. Mira! I mireu això! Ahora? ¡Qué guapo! Això pa mi. Oye, som unes autèntiques professionals del crim organitzat. ¡Qué cracs! Sí, uns criminals, però de bon plan. Andrea? Andrea? ¿Estás bien? Andrea, reacciona por favor, Andrea. Mira que os sabía, ¿eh? Andrea. ¿Qué pasa ahora?
Servei d'urgències? Sí, veurà, estic així al parc i estic amb una xica que està molt malament. Pues ha begut molt i no reacciona. Sí, la conec fa molt de temps, sí. El seu nom és Andrea Castillo Rubio. Sí, supone que estaria aquí per Motelló. Està tot molt brut. Sí, aquí al Col·legi Comenius, al costat del Clot. Mira, que vinga l'ambulància, la policia, però que vinga ella, va? Andrea, estàs bé? Sí, soc jo. On està Leo? Leo, l'he anat a Sarai i m'ha deixat així, tirada. Tranquila, Andrea. Jo no m'animo. Tu descansa. Jo estaré aquí. Adeu, que algú em diga per què t'hagués d'anar, deixar el món tan fred. Cada dia jo em pregunte per què no estàs amb mi. M'acoste a l'oïda i em diuen sola no estàs, estic així amb tu, encara que estés lluny, el meu cor és amb tu, sola no estàs, estic així amb tu, encara que estés lluny, el meu cor és amb tu, sola no estàs. Quina porcatera! Sembla que ha passat per ací la marabunta. Quin descontrol! Podien anar al bar a fer-se unes cervesetes, però no. És més fàcil fer una parada ací al parc i deixar-ho tot empastrat. Dimoní! Ah! I que no arrepleguen res.
quines són els xavals estos? Vodka, ron, ginebra, whisky, taroncha, un metropetano pa' mí. A la seua salut. I que se ho han deixat tot a meitat és molt gil. Mira, Juanjo, no te canses, que és pitjor. Són tots uns porcs. Vale, anem a ficar-se un poquet de musiqueta i a treballar, que ja toca ja. Sí, més o menys. Hola a tots.
per com soc per fora, o perquè faig o no faig, amb vosaltres. És meus verdaders amics. Si no voleu perdonar-me, ho comprendré. Ho tinc ben merescut. Ho sento. De veres. No passa res. Nosaltres sempre estarem així. Els amics estan quan venen bones, però sobretot quan venen roïnes, no? Però clar que sí, per replegar-te quan caus. Moltes gràcies, xiques. Ei! Ui, què tal? I jo encara m'he de maquillar. Només falta una estoneta per a que ens toqui actuar. Fàtima, te'n vens? Sí? Andrea, et deixen així? Sí! Moltes gràcies per tornar per mi. Sí, tenies raó, hauria d'haver-te escoltat. Mira, Andrea, em vas posar molt nerviós. No reaccionaves. Estàs bé? Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies, de veres. Eres més que un amic per a mi. Comprenc que estigues enfadat, comprenc també que passes de mi. Espero que algun dia em perdones.